En aquest nou vídeo mirarem la fiabilitat a TR-Test i la lògica seria la mateixa per la fiabilitat entre persones avaluadores. Per això començarem pel relativament més bàsic, és a dir, una correlació. Avançarem amb l'ICC i mirarem també com ho podem fer amb variables categòriques, és a dir, en aquest cas amb kappa. Recordem, d'on partim? Tenim observacions en el primer temps per totes les persones i en el segon temps no. Per evitar alguns problemes, el que hauríem de fer, quan això ens passa, és aplicar un filtre. A la majoria d'exercicis que teniu no us fem fer això, perquè en versions antigues aplicar filtres ha de donar problemes, però sapigueu que es pot fer i seria el més ecològic. I si no es fa, doncs els resultats que tenim no són correctes. Per aplicar un filtre venim aquí a Show Filtre, aquí a l'esquerra de la pantalla, ara mateix no s'acaba de veure perquè està tallat. I la lògica del que farem, i podríem fer-ho d'una altra manera, però el que farem serà filtrar la base de dades sempre que el valor d'aquesta variable, per exemple, w2/x1, sigui més gran que 1, és a dir, com que els valors són aquests, doncs aplicarem aquest. Per fer-ho, seleccionem els ítems, apliquem el filtre i ja ho tindríem. Veiem que ens ho marca en dos colors. Hem posat que sempre que sigui més gran o igual que 1, doncs ens seleccioni les dades. En el cas més simple el que farem és fer la correlació. Posem com a variables, en aquest cas WebWebs 1 i WebWebs 2. Ho movem a variables. Obtenim una correlació de 0,75, una P més petita de 0,01, que tècnicament no seria convencional posar més petit de 0,01, se sol posar o més petit de 0,05 o de 0,01, però com que ho tinc programat perquè només em posi les decimals no me l'ensenya més. Podem seleccionar també que ens posi l'interval de confiança i en aquest cas veuríem un interval de 0,67 a 0,81. I fins aquí tindríem la correlació, que seria el càlcul de l'estabilitat temporal amb aquest mètode. Com ho faríem amb l'ICC, el coeficient de correlació entre classe? Aquí sí que hem d'anar a fiabilitat i li donaríem a entre class correlation. Important seleccionar the same set or randomly selected raters or tests, és a dir, la segona opció, i de la mateixa manera que hem fet això, seleccionaríem les dues variables. Els dos coeficients són bastant similars i ho tindríem simplement fent això. Tenim l'estimació de la fiabilitat del retest tant amb correlació de Pearson com amb l'ICC. Què més podem fer? Podem considerar el diagnòstic d'aquestes variables, és a dir, del WebWebs 1 i del WebWebs 2 quan compleixen criteris diagnòstics. Per fer això, en aquest cas no tenim les variables creades, per tant el primer seria crear aquestes variables. Anem al final del matriu de dades, se'ns obre, posem diag B-1, escala i entrem la nostra fórmula. Recordem, encara tenim el filtre. En aquest cas estem calculant quan les puntuacions són més petites de 40. I faríem el mateix també per WebWebs 2. Creem una nova variable amb la fórmula que tenim al mateix mòdul que tenim i ja està. Per fer això, què hem de fer? Tenim les variables creades, ens en assegurem i seguim amb el menú. El primer que fem per assegurar-nos que tinguem bé les dades, pot fer una taula de contingència, fiquem files, fiquem columnes, veiem que tenim 151 casos i el següent ja seria obtenir el valor de kappa. En aquest cas, per fer-ho, estaríem veient aquí el menú de fiabilitat de nou, aniríem a Rater Agreement, seleccionaríem les dues variables
i veuríem aquí el valor de 0,52 amb l'interval de 0,38 i 0,65. Per tant, seguint els criteris clàssics, ens podria semblar una fiabilitat més o menys acceptable, però si mirem el límit inferior de l'interval de confiança, veiem que no és tan bona com ens semblaria. I fins aquí aquest nou vídeo.